Hola, us presento la tasca T09. La tasca T09 és la maqueta d'una catedral gòtica. Estudiareu a història l'art gòtic. Us explicaran quatre cosetes a història de què el va originar, quina forma cultural va originar aquesta arquitectura tan singular, de la qual tenim una mostra impressionant a casa, a Palma, que és la catedral de Palma, i el que farem serà construir una catedral gòtica que ens ajudarà a entendre l'estructura i com ho fa eh, tot aquest sistema d'arcs i de pilars per aguantar un edifici dret durant centenars d'anys. Aquesta maqueta la construirem a parts, cada alumne farà una part, i farem aquesta maqueta amb aquestes instruccions. Això són les instruccions de la maqueta organitzades com si fossin les instruccions d'un moble d'Ikea. Literalment, si alguna vegada heu muntat un moble d'Ikea, tindreu unes instruccions molt semblants a aquestes. Fixeu-vos, això és el treball individual d'un alumne, el treball sumat de de vuit alumnes faran la maqueta aquesta allargada que heu vist abans en el vídeo i fixeu-vos que això és una perspectiva isomètrica com les perspectives que hem practicat en la tasca T08, en la tasca anterior. Com estan organitzades aquestes instruccions? Superfàcil, com les instruccions de l'IKEA. Tenim les peces que necessitem, i com se van incorporant a la nostra maqueta. Peces, aquí per exemple aquesta, arcs, no? que aquí tenim la descripció de la peça i el nombre de peces que necessitem i com s'incorporen a la maqueta. I així durant totes les instruccions. Molt bé, què farem abans de començar a tallar i a complicar-nos la vida i a fer la part difícil? Doncs una part que tampoc és que sigui molt fàcil, però serà divertida. Dibuixarem primer de tot, la maqueta en SketchUp. Tranquils, que ho farem pas a pas, no és complicat de fer. És una miqueta enredós, però a la vegada molt divertit. I construirem una maqueta en tres dimensions, primer en SketchUp. Això ens ajudarà a entendre, a entendre completament com funciona eh, la maqueta i com funcionen les peces i com s'organitzen. I a més a més, abans de construir-la físicament, també hem de fer això. Jo ho tinc aquí preparat pam, haurem de dissenyar, ho deixaré aquí, haurem de dissenyar com tallarem les peces en la nostra làmina de cartró pluma. Perquè la maqueta la farem en cartró pluma. Però el cartó pluma té una dimensió i nosaltres hem d'intentar aprofitar el material tant com sigui possible. Així que, abans de tot, el que farem serà col·locar virtualment totes les peces que necessitem per fer la maqueta damunt d'un rectangle que tindrà les mides del cartró pluma que nosaltres podrem comprar. D'acord? Això ho hem de fer perquè això ens ajuda a aprofitar al màxim el cartró pluma. Fins i tot, fixeu-vos, quan jo tinc totes les peces col·locades, em eh, sobra una mica de cartró pluma, fins i tot eh, us podeu organitzar, si voleu, per comprar, per exemple, dues làmines entre tres persones i a repartir-les i així estalviar una miqueta de calerons. No és que sigui un material molt car, però nosaltres ens hem de basar a preparar els nostres projectes abans de començar a engestir-los. I aquesta és una molt bona forma de fer-ho. Perquè si no, jo sé que tenim la tendència a desaprofitar molt el material. Què és el cartró pluma? El cartró pluma és una cosa semblant a aquesta. És un cartró que està format per per cartró i escuma, té 3 mil·límetres de gruixut, la se venen en làmines de 50 per 70, aquest rectangle de color groc que teniu aquí és una llàmina de 50 per 70 i aquí estan les peces a mida real eh, que nosaltres haurem de tallar i eh, això ens demostra que amb una llàmina de, de 50 per 70 tindrem prou. Doncs molt bé, aquest és el vídeo de presentació i en els següents vídeos arrencarem primer de tot amb la part, jo crec, eh, més important, perquè ens, ens aclarirà una, una tasca que, enfocada d'aquesta forma, és complexa. Començarem per dibuixar les peces i per preparar la nostra marqueta, la nostra maqueta virtual. A ah, això d'aquí que tinc aquí. Tachant a veure si puc fer un zoom una miqueta decent. Sí. Ui, que me passo. Molt bé.